és el producte evidentment desenvolupat, fet en un mateix territori, en un lloc d'origen, però que també doni peu a la recuperació de la pròpia cultura autòctona o relacionada amb aquell propi territori. Ba, ingurunean jaio dana, bertako baliabideetan oinarrituta dagoena, ohiko ezagutza batetik sortzen dana. Significa un compromís amb la terra en la que vius, no? Bueno, per jo, producte local significa productes cultivats aquí a la illa, no? Cultivats, recol·lectats o, sigui, xerrant de peix, agafats aquí a la nostra mà. I són productes frescos i de temporada. Un producte de proximitat, fet amb agricultura intentant respectar al màxim el medi ambient, utilitzant mètodes tradicionals de producció i, bueno, i fet amb carinyo. Un producte local, bàsicament, és un producte que està fet al territori, que té uns vincles i unes arrels amb el territori, amb la cultura del territori i, sobretot, amb el paisatge i l'entorn natural i cultural del territori. Com a producte local entenem aquella producció que fan els camperols i els pagesos de la nostra comarca, dels nostres municipis. Quan nosaltres parlem de producte local, nosaltres ens agrada dir que és un producte en nom i cognoms. Per nosaltres aquesta identitat, aquesta personalitat ve de la terra d'on prové i de la gent que el fa. Pues nosotros elaboramos todos los productos con materia propia, pues porque así controlas cuál es tú el origen y, bueno, pues según la demanda que tengas, pues haces tú ese producto, ¿no? Lo controlas del origen. Doncs fem, elaborem productes amb matèria del país que de tota la vida hem tingut i és la base principal. En nuestro caso, y creo que en todos los productos, es básica y fundamental la materia prima que sea de calidad. Y bueno, y si estamos hablando de producto local, como en este caso, que sea materia prima, poder ser lo más local, ¿no? La importància de la matèria prima en el nostre producte local creiem que és bàsica. És a dir, sense una bona matèria difícilment podríem oferir un producte final de la qualitat que nosaltres volem i desitgem. Si la matèria prima és del territori, doncs dona un valor afegit molt important i fa que el producte sigui únic. Jo crec que entre un producte artesà i un producte industrial hi ha una cosa molt important, que és el cor. Jo definiria el producte amb quatre paraules o amb una gran paraula, no? És un producte honest, és a dir, que es trasllada credibilitat sanitària, de respecte mediambiental, de qualitat organolèptica, d'un elaborador que intenta jugar net a un consumidor que vol pagar això. Això no vol dir que hagi de pagar molt. Producte artesanal, nosaltres el considerem molt, molt pur, molt net, molt... Vull dir que el fas inclús amb el cor, no? Vull dir que hi poses tota l'estimació. Crec que els nostres productes són productes bons, són productes sants i són productes que estan produïts molt a prop de la gent i per la gent. La única manera que tengo para poderme expresar es a través del producto. El producto local es eso, es el que me da una identidad diferenciada del resto, ¿no? Ba, nik produktu hauek egiteko pausua hartu nun, eman nun, etxean berez egiten zirelako honako produktuak, eta hemen inguruan hau egiteko tradizioa dagoelako. Recuperació dels productes autòctons i no deixar-los perdre és vital per a distingir-se. Vaig decidir elaborar el producte per tradició familiar i per arraigo en el camp, i és pel que no ens sentiríem identificats amb la feina que fèiem abans i el que fèiem ara. Decidimos elaborar estos productos porque creemos que es la única forma de poder sobrevivir en este mundo en el que las grandes multinacionales y cadenas de distribución pagan cada vez menos a los productores. Quan tu tens unes petites produccions,
esperes el moment òptim de cuir i ho pots fer. A ser gran producció això no se pot fer. Eso me da una garantía y una confianza y es más, muchas veces voy con ellos al monte, conozco las características morfológicas de los animales, la elaboración de los quesos, las carnes, o sea, la garantía del producto es total. Per mi és molt important conèixer la procedència dels productes perquè saps qui els fa, qui els cuida i també, coneixent a la gent, conèixer si el producte és de primera qualitat. Fem un control exhaustiu des de la vinya fins a la botella. Nosaltres podem dir que aquesta botella ve d'aquesta vinya i ha passat tots aquests estadis. Per tant, és una garantia i un control absolut. Estan consumint pans recient trets del forn i per nosaltres això és molt important, la frescura, que un producte surti del forn i directament vagi al client. Aporta unes avantatges econòmiques, aporta unes avantatges també turístiques, aporta unes avantatges socials que són que diferencien de qualsevol altre producte no del territori. I gràcies a la cooperativa, doncs, elaborant formatge i mantega, això ha permès que aquestes famílies hagin pogut continuar vivint dignament aquí al Pirineu i no hagin hagut d'emigrar d'altres zones a buscar feina, no? El territori crec que és molt beneficiós perquè ajuda primer que tot a que no es despobli i que aquests productors que viuen en una zona puguin continuar visquent allí sense necessitat d'anar a grans ciutats, cosa molt important. Producte local vol dir treballar en un sentit, jo diria, global. Global de fer possible la vida als pobles i fer possible la vida als pobles amb una activitat, diguem-ne, que dignifiqui aquell que la fa. Consumir producte local té valor també mediambiental, no? O sigui, consumir producte de qualitat ens estalviem doncs, tota la despesa energètica econòmica que suposa doncs, consumir productes d'altres llocs i que segueixen altres tipus de processos. No hi ha cap producció local que no estigui adequada a l'entorn en el qual se cultiva. Una certa sostenibilitat, la idea i la teoria del quilòmetre zero, és a dir, consumir productes que s'han produït i s'han comercialitzat en aquell lloc o molt a prop per evitar, senzillament, despeses molt fortes en transport. Va, un moment on el rural de Onei aporta zen diuna, i lluny de Zatnei, va, ingura pena ondo zaitzia, zaitu da egotia, ekonomian, rural detik en personak lan postuak eta sortzia, eta gehien bat, ba, produktu bat, herri bat maitatzia. Perquè no estan lutxant només quizá per un tema econòmic, sinó que estem luchant per oferir als clients un producte d'alta qualitat i, de més avant, per cuidar molt el medi ambient també i les terres d'Eivissa, que són nostres. És un element que completa, enriqueix la cultura del territori. Guk orain ezagutzen ditugun platerrak, nolabait esatearen gaur egun jartzen diren platerrak, beti izan dira euskal elikagaiekin, euskal produktuekin lotuta. Els aliments que es produeixen a cada zona són la cultura, són les arrels d'aquest país. Nik uste dut, ba, zeikusi behar asko dakala, bere guk egiten deguna eta bertako produktuak dira gure patrimonio inmateriala, eta horrek zeikusi behar guztia daka gure pasaian da gure bizitzeko moduan ere bai, eta nik usten dut ziare biharrezko dela hori zeitzia. Es defineix i ens diferencia, i entenc, de la resta de llocs, d'indrets o de territoris, no? I és el que ens fa ser una mica diferents. Guk egiten duguna ezinezkoa da gure ingurune honetatik atera eta beste leku baten egitea. Batera doaz, bana ezina dira. Inguru hori
cultura hori, jende hori, eta ekoizten dan hori. Quan un perd les arrels, normalment perd identitat. El producte local mos porta aquesta identitat. S'acaba convertint en el millor ambaixador d'una cultura, d'un entorn, no? I jo diria que el producte local és una porta d'entrada als territoris. Es muy importante porque el conocer a la persona que elabora y que hace el producto y conocerlo y ver dónde está el producto y qué producto es y cómo lo trata es importantísimo. En realidad, estás comiendo el producto de aquí con el sabor de aquí. Yo creo que la meva cuina no sería esa mateixa si no fos, si no emprássim producte local. La nostra cuina és cuina de mercat i la nostra importància és emplear producte de la illa. Nosaltres tenim un hort i abans d'obrir el restaurant van sembrar lletugues per poder emplear-les en la nostra cuina. El fet de conèixer el productor del producte que fem servir afavoreix molt les relacions, el coneixement del desenvolupament de l'elaboració d'aquests productes, que tu alhora pots comunicar al client, el qual significa un valor afegit. Ja no es limita a dinar, a menjar, sinó que adquireix cultura del lloc on està. Me gusta utilizar los productos locales como sobre todo un potenciador de nuestra cocina y porque además apoyamos el producto de la isla como una sinergia más económica, claro. El productor local, la restauració i el turisme haurien d'anar totalment lligats i s'haurien de crear sinergies a nivell que tots anéssim a una. El client ve a buscar producte local i que estigui ben cuinat i de gran qualitat. És un escaparat a la comarca i sobretot també a els productors que tenim aquí a la zona. Utilitzo producte local en les nostres preparacions i elaboracions precisament per aquest concepte, perquè estem implicats amb el territori i en el paisatge en el que estem. Poder treballar amb allò que tens més a prop teu i que es fa al costat de casa ens omple a nosaltres i als clients precisament que ens venen des de fora. Recibimos los márgenes directamente sin que se queden por el camino en manos de un montón de intermediarios y eso también hace que de cara al consumidor el producto sea mucho más justo. Haurien de pagar en els pagès el que toca per la seva feina. No vull dir un preus superalts, sinó un preus just en la feina que està fent. Jo crec que el productor local és un producte just pel consumidor i el productor perquè d'alguna manera és un intercanvi entre ambos, no? El productor li aporta al consumidor un producte de qualitat al seu abast i el consumidor ajuda a que aquests productors puguin continuar fent la seva feina a la seva terra. És un producte que no té costos afegits de transport, que no té costos mediambientals per utilització d'aquest transport ni d'aquestes energies més llunyanes, no? Per tant, hauria de ser més just. El fet que no hi hagi intermediaris, el productor pot rebre un millor preu i el consumidor també pot comprar un preu millor. Per tant, és just tant per una part com per l'altra. És un producte perfecte, no? Un producte fresc, jo l'elaboro i el client està content. I és just per mi, just per client i just pel pagès, just per tothom, just pel que fa l'oli, pel que fa la mel, pel que fa la farina. Jo trobo que és un producte just i molt bo. Jo vull pensar que el futur del producte local és un futur pròsper, brillant i carregat de bones notícies. Pues yo creo que ahora el futuro actual de la agricultura y la ganadería está en producir, en elaborar y en comercializar, ¿no? Hasta ahora yo creo que siempre se ha dejado en manos de terceros y elaborándolos nosotros mismos lo que hacemos es darle un prestigio a ese producto, ¿no? Yo veig futur en aquest producte. Veig futur en aquest producte perquè té moltes possibilitats comercials, perquè està associat amb els valors de la naturalesa, de la tradició, de la qualitat i de lo sa. El producte local jo crec que és el futur
de la nuestra tierra. Porque a veure, no tenemos cap industria más, o sigui, tenemos una producción muy escasa que podemos hacer servir porque es de una inmensa calidad. Si se trabaja bien y, bueno, y desde el teu territori y defensant el que fas y sent molt rigorós, doncs li veig molt futur. Sé que si hay un futuro para el sector agrario es ligado al producto local.